L'aparell de l'Estat espanyol actua intentant abolir la pluralitat política, vulnera la legitimitat del poble de Catalunya a decidir el seu futur lliurement, agredeix el dret que tenim a transformar la societat a través de l'autodeterminació i de la independència. Des d'Esquerra, clar que volem diàleg, clar que volem acord, clar que volem respecte a la pluralitat i la complexitat d'una societat rica i plural com la catalana. I ho diem des de Montcada, que també és una societat rica i plural, ho hem dit sempre i ho hem demostrat sempre i ho hem practicat sempre. No cal que ningú ens doni lliçons de dialogar i de negociar amb tothom i assumir responsabilitats de govern, volem governar per tothom. I quan dic tothom, em refereixo a tothom i tota la població de Montcada. Nosaltres, pels presos polítics, que ho són, no demanem l'indult. Els volem a casa, i no només a casa, els volem al carrer, i no només al carrer, els volem a les institucions per les quals els hem votat. No demanem indult ni perdó, demanem justícia i llibertat. Des del PSC votarem en contra d'aquesta moció per diferents motius, motius que ara detallarem, però principalment perquè des de fa molt de temps, massa temps, els socialistes hem estat defensant el diàleg dins de la llei, la negociació i el pacte com l'única via possible per trobar una resposta a la situació que estem vivint al nostre país. La sentència s'ha d'acatar. Totes les sentències són opinables i el nostre estat de dret empara la llibertat d'expressió i el dret de reunió i manifestació. D'aquestes opinions, sempre i quan es produeixen amb civisme, tolerància i respecte. Rebutgem qualsevol intent d'enfrontar la legitimitat de les resolucions judicials amb el caràcter representatiu de les institucions, que han de representar-nos a tots i totes, i per tant a les diferents opinions que conviuen a la nostra societat. El PSC continuarà treballant per la convivència en el si de la societat catalana i perquè es retorni a la política per cercar solucions a un problema que és eminentment polític. Des del nostre grup En Comú Podem signem aquesta moció i volem afegir-nos a les mostres d'indignació i de solidaritat amb les persones condemnades i a les seves famílies davant aquesta sentència que considerem que és tremendament injusta. En primer lloc, perquè s'ha judicialitzat una qüestió política, un conflicte que hauria d'haver estat fruit de debat i de discussió política i s'ha acabat portant als tribunals amb unes condemnes clarament desmesurades per als responsables polítics acusats. Aquesta dura i injusta sentència marca un punt d'inflexió en la història recent del nostre país. Des del nostre grup creiem que la solució passa per assolir tres objectius: la llibertat, el diàleg i establir solucions polítiques efectives. Demanem a totes les forces polítiques i socials catalanes una resposta transversal i unànime a la sentència que es centri en l'exigència de la llibertat dels i les preses polítiques el més aviat possible. M'agradaria fer un comentari i algunes reflexions sobre l'absència en aquest ple d'avui d'un grup municipal que és el grup de Ciutadans. Crec que és del tot inadmissible i reprovable que un grup municipal s'absenti d'una sessió plenària d'aquest municipi, d'aquest ajuntament. És una manca de respecte no només a la ciutadania, sinó al màxim òrgan de govern d'aquest ajuntament, com és el ple municipal. Però nosaltres hem dit per activa i per passiva que no compartim el full de ruta de l'independentisme. No estem d'acord, no som independentistes. Però fa molt temps, malauradament, que això ja no es tracta d'independentisme sí, independentisme no. Es tracta de la defensa dels drets i de les llibertats. I la defensa que nosaltres, com a càrrecs electes, estem obligats, i és la nostra responsabilitat a fer, que és la defensa d'aquests drets i les llibertats perquè la ciutadania la pugui exercir amb plenes garanties.